Enguany el Col·legi Territorial d'Arquitectes torna a tindre una exposició per falles, en aquest cas per una mirada a l'esdeveniment que va tindre lloc a l'estiu de l'any 25. Miguel Arraiz, arquitecte, i el seu equip van desenvolupar un projecte de Temple of the Deep i aquesta exposició recull tota aquesta informació i ve a ser també un recorregut, un itinerari de diversos arquitectes que l'han acompanyat i que ha sigut ell el precursor de falles experimentals. Bueno, este proyecto es sobre el templo del Burning Man, que es la pieza principal de este evento que se realiza todos los veranos en el desierto de Nevada. Y bueno, es un espacio emocionalmente muy importante porque es el lugar donde la gente va a depositar las ofrendas de la gente que ha perdido durante el último año, bueno, o cualquier otro tipo de duelo. També hem pogut disfrutar de la visita guiada a falles experimentals, que enguany ha estat un èxit, en més de 120 persones que hem voltat per tot arreu de la ciutat de València visitant falles experimentals. Crec que és una molt bona iniciativa per a donar a conèixer les falles, sobretot les falles experimentals o les falles innovadores o les que tenen un contingut diferent a les falles tradicionals.